Pues, com es nota que estaba el tabalet y la dolçaina de bon matí s'han posat a picar, que ha vingut tot el poble. Tu, mira, mira, mira. Mira tot el dia sonant. Quin mal de cap que tinc. No sabia que hi ha marimos que venia. Hauríeu fer una miqueta ahí. Claro, tengo con yo. De poner así. Si no, bueno. Si no, el bracito. Claro, el bracito. Ai, un xafó. Molesté, eh? Tot a fer, tot a fer. Sí, diu que segur. Bueno, anem. És que avui és el dia. Vosaltres no, però jo avui trobo de nou, jo. Sí que... Ahí? Ahí, una, dos, pa mi. Una pa mi, una pa el meu nòvio i una pa tu. T'has posat un manto nou, no? Ah, sí, l'estrena. Vaig anar fa 15 dies al mercat. Hòstia, tu. I el vaig veure i dic, ixe, pa mi. Però t'has posat ahí el papagallo... No, la papallona, que jo estic soltera. Ah, ja t'anava a dir-te jo, jo també la papallona, perquè avui hem vingut a veure si fem nòvio. Vosaltres què cregueu? Anem guapes? Sí. Menos mal tenia uno que diu que esteu guapes, perquè no tenim de més, no tenim de magre, eh? Ui, agre, agre. A veure, està tot bé, està més ben organitzat que l'any passat, eh? Sí, sí, sí. A veure, ai, mira, hi ha dos aineres, estan així. Quin mal de cap que li ha tocat. Quina de cap! Jo tinc que ir... en el jardí. És que no mos han deixat... Però bo, la festa és la festa. I les 3 dies les hem de passar així, no? Clar, 3 dies de festa, des del 8 d'agost fins el 10. 11, espera que no sé... Ai, 3 dies, 3 dies. Ballant i dansant. Què farà? Saps, començarà ja? Sí, i guany qui serà el cap de la treta, de l'eixida. A mi m'han dit que és el nen de la xocolata. El nen de la xocolata és el cap? Ixe també m'apanya a mi, que és ben jove. Home, però ixe el tenia jo mirat, no me'l furtes. No, però jo ho ha dit antes. És ben templado. Ho ha dit antes me'l fill i jo. A més, m'ha fet ulleja. Ja me'n buscaré jo uno, que n'hi ha un Rubiales que m'apanya. Ah, ja sé qui és. Ja saps qui és, no? Sí, vale, doncs ixe pa tu i l'altre pa mi. Vale, va, doncs a veure si avui tinguem sort. Anem a fer una cadireta d'aixes plegables perquè així... No, no, no. Perquè si s'assentem al costat d'aquestes no liguem. No, només l'ho vaig quedar. Agre ho tinguem. Bueno, doncs anem a veure si comença la festa. Ale, bona nit. Thank you.
¡Entonces, señor! ¡Callando a las chicas! ¡Ahí! ¡Tienes que enfriarse! ¿Quién es el carrer Major Aixina? ¡Qué nerviosa que llevo! ¡Calla tu descara y ensenyamos el brial! ¡Ai, no ves! ¡Sempre és la mateixa! ¡Por dónde, por dónde! ¡La Patricia sempre arriba en tard! ¡Ai, no! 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 ¡Ai, sí! ¡Ai, no! ¡Ai, no! ¡Ai, no! ¡Ai, no! ¡Ai, sí! Ay, sí, Ana. Ay, qué nervio, por favor. Sara. Soltón, Ana. Soltón. Que no me trobi ni la veta. Ay, señor. Ni la veta en trobaré. Ay, socorro. Preta. I esta que estaves cosint la cara. Que m'ha primat. Que s'ha primat. Que estaves amb basta. Mira, que se l'en va esperar ahir. Ay, señor. Ay, que nervi tinc, per favor. És que una salsa més matí, eh? Calla, que estic mirant. D'on t'has comprat això? Això ho he heretat. Això ho he heretat jo de ma abuela, que li va comprar una peça a ma mare i en canvi em queda a mi. Pues mossèn, a veure, es puc fer que mira'm Carmen Sinillo. De la viuda de Tolrà. Això no, jo no me'n recordo qui és. Mira, mira. Però afanya que estan esperant, eh? Ai, a veure. No. El guardapeu. El guardapeu. Este és el guardapeu. Sí, sí, sí. Vale, tira per dalt. Socorro. Més vetes, més vetes. Estàs així darrere. Tranquil·la, que mos posa els nervis. Mos posa els nervis. A l'altre no xerres tant. Això el passa per xerrar. Que has sentit jo la música i encara estava en casa. Creo que també t'has sortit. Ai, la Falriquera! Por favor. Ai, socorro. Farta, farta d'allà. Farta d'allà. Que no s'hi veu. Que no m'hi veig. Que no s'hi veu. Que està la suma lluntada. Espera, la Falriquera. Però xic. Va o no va? Espera, que tinc les postisses d'aquí. Està allà, està allà, tranquil·la, que és d'aquí. Va després, va després. Va després. Es fa la sorda, però m'ha sentit. Vale. S'aclaré de lluny. Ai, passaria a fer-te. Serà possible això tant també, la senyora. Perquè vols fer-se de notar. Per favor. Però jo ja me l'ha pillat. Pues no ho sé, si em posa a ballar i has començat a soltar-se les vetes. Les vetes volen que fem, anirem a replegar-les. Posa el ditet. Posa el dit. El ditet, que si no posem el ditet... A veure si me'l deixo d'allà enganxat. Sota. Vale. Hola, ara darrere. Ai, per favor. Senyora. Tu i jo, que... Ai, no. Ai, preta. Que no el caiga. Posa el dit. El poses davant. Hola, no el caurà, no. No sé si podré ballar jo, eh? No, no, conforme estàs apretant, no vols que ho posi el dit. És que no vull que em caiguin les vetetes, eh? Escolta, no fa falta que t'apretes tant, que quan apretes això... Mira, mira l'aire. Que jo ara m'he de l'òpid. La cuca. La costeta, la costeta. Posa, filla, posa. La costeta? A veure. Què has dit? Què has dit que és això? La cuca. Ai, que nervi que m'has apretat. Ai, que nervi que m'has apretat. Ai, fugir les coquetes. A veure, no sóc com ho posi jo, que m'ho vaig fer quan estava més prima. M'ho vaig fer... Era una altra cosa. Era una altra cosa. No ho vaig fer quan estava més prima. Vine, que he estat estudiant jo tot el dia i... Però ho sé. Va per així. No. Baix de tot, no? No, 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 no. No vols baix de tot? Baix de tot, no. Va per així. A veure. Te la certa jo, eh? Esta va per així. I esta va... Per així. Què vols dir? Mos queda poquet, ja. Delantal, el mojador, la veta, de tot. A veure si acabo de demà. El pas que vas, l'any que ve acabaràs, però ara. Així es van quedar unes compuestes i sin novio, esperant que unes vestiran. Poqueta, poquet, xiquetes, tingueu paciència. Tingueu paciència, que m'he fet tard. Que la dona s'ha fet tard. Sempre més se fa més tard. S'encanta xerrar, eh? Quatre cantons, i això és el que li passa. Ai, sí que estaves primeta. Sí que estava primeta, sí, esperat. A veure, no sé com estarà el tema. No sé com estarà la su, no? Tu, aguça, mira. Tu apreta, jo t'estiré. Vamos, un poquito más. Vale, ja. Más? Fas dels amaneres, el fas. Espera, espera, espera. Espera, espera. Mira que ho amaguem ahí i tot. Mira, volem com va d'ésser. A veure, no sé no per respirar. Va presumir i ha que patir. Això diuen. Per presumir i ha que patir. En
Que vos pasa poc per anar darrere d'ella sempre. No se n'és la gana. Ja, ja volia anar. Però vosaltres darrere d'ella. Si li ho deixen terra, mira. Si no, mira, no ho ha deixat, per això. Porta'm el davant. Tranquil·la, eh? Però vosaltres que anem fiscal, és que anem... Tenia que haver-me-lo posat abans del davant. Clar, que la veres tu, claro, tenia que haver-me posat abans. Antes, que en casa, i la roba per posar al mas. Tant de romancejar. Oh, anem, on va? Vine, que te queda així. Espera, que això encara s'ha d'apretar més, eh? Apreta tot el que pugues. Ja respirarem demà, no passa res. Demà, ui, fa bona idea. Està molt. Ja està, ja està. Estaran a punt de vindre els de la ronda, es ja. És que toquen. Com ho tens? Ah. Tens bé? Tinc bé. Vale. Bo? Sí. Bo. Posa el ditet. Vols que posa el ditet? Ai, que estàs així, eh? Solta el ditet. Vale, solta el ditet. Mira la maleta. La que faltava. Ja s'ha posat. Passa. Passa, posa meu, posa meu. Ah, ja menys mal final. Que hem arribat al final. Ja estem arribant al final. Però puc respirar. Em pica el pal. Mira, ja la tenen. Porta una xapa. Hola. Que vinguin des de la rondalla. Des de la rondalla poden començar. Ja estic, per què? La rondalla t'hauran vist, s'hauran assustat, han pegat mitja porta i se n'han tornat. Bueno, bueno. I se levantar està per llevar. Jo me'n vaig ja, jo ja m'ha cansat de tant de romans. Però bona, no m'ha cansat. Que romans de tant, aprofitar que si s'ajunten alguno que la veu que la tarda pa tot que ja no m'ha pres la prou la cosa jo no m'ha ajuntat es queda pa vestir-se jo tampoc que me la ve la perifèria a mi ses diumenges entra ja en el sermó ja acaba en el sermó també. Ai, doncs ara quan acabi li demanarem un fort aplaudiment, perquè això... Encarna, avui no eixes a ballar, vestina esta. Pitjor que un par de 12 hores. Per l'amor de Déu, feu-li un fort aplaudiment a la tardona. Alice Chotis, chiquets. Thank you.
está. Si estás a...
Qué bonico lo de Yelo, eh? Qué bonico, eh? A mi m'han dit que ja s'ha fet internacional. Oh, que internacional, a on? En companyia del de la botelleria, la Coca-Cola, pa que Amèrica que se n'ha anat. No em digues. Sí, això m'han dit. I aquesta calçoneta? Ai, mira que és bonica, eh? Viva d'altres i dixi que diu... Sempre venies darrere, sempre venies darrere, que t'ensenyarà cançons i ara que en saps de boniques, t'amagues pels carrerons, sempre venies darrere. Darrere sempre, però a l'hora de la veritat res, així estem. A veure, com era això de... És que me l'han deixat, vaig a dir-ho. Me l'han deixat i m'han dit que és molt, molt, molt antic. A veure, gira. De la família dels Palatges. Estic buscant-te la papallona. Sí, és que mira, vos ho explico. Perquè si portes l'uraguayo o el papagallo... No, el pavo real. Mira, si portes la papallona vol dir que soc soltera. Així no ells saben que soc soltera i poden vindre a treure'm a ballar. Però si porte, ara m'enganya jo. El pavo real. El pavo real vol dir que estic casa. Entonces, no en trauré ningú. Aixina, és que quan sols portem ja jo la papallona, és de més... Muchos dichitos. Exacte. Anem a veure si trobo el puesto per sentar. Perquè així els ballaus estos estan contats. Jo crec que cantar ho hem fet prou bé. A veure si ara per ballar mos trauen. Que pinta de balladores tinguem, no? Nosaltres tinguem pinta de tot. Ai. Mira, ai. El guapo. Que me l'altre. Ui, el que acaba de dir. Tota la nit porto fent mullets. I mira. Mira, m'has donat d'una altra. I ara em toca a mi. Ah, però que és un altre. Tenim un altre. Que estem així. Que estem així. Mira. S'han quedat com la nòvia de Pinet, en la cara allà va i en el moño fet. Com allà, sentar-se. En els cantadors d'estos en tindran canar. Home, què són, eh? Què vens així a sentar-se? A vos si mos contraten per cantar, el Uda Yalo. Que el Rose fa el carinyo. Ai, però lo de cantar també. Anem a veure, anem a veure. Masurca. Thank you.
Rafelet, el fill menut de Juan el Mestre i Maruja, se n'ha anat al cel. Després d'uns quants dies de vòmits i diarrera, la febre li ha aparegut. Malgrat les fregues i els ungüents de la tia Doloretes, els caldos i l'aigua del Carme de la iaia, els drapells banyats de la mare
i els Ave Maries i els Pares Nostres de totes les dones de la família, el xiquet s'ha mort. Des del Pi de Cairen s'ha escoltat el crit de la mare a primera hora del matí. Després, els crits i els plors han anat omplint la casa, a la vegada que la campaneta tocava cel cel. El toc de Glòria i de l'Angelet no han parat en tot el dia. La desgràcia ha entrat en ple en la família. Però no passa res. Cal estar-ne contents, perquè ara Rafelet és un angelet que ha anat directe al cel. Carmencina, escolta, campanes a mort i crec que és un albaet. Saps qui és? Rafelet, que estava molt malaltet, pobret. Segur que Maruja està destrossant i ara damunt tot el preparatori. Haurem d'anar a ajudar-la, no? He escoltat que la de la Xales ha portat els ciris, que li els ha portat el seu cunyat d'ahir d'Albaida. I la Fenollara ha preparat rollets d'anís i la nit i la neta del Tí Romualdo, carquinyó. Pues jo portaré un porroner de mistela. Saps qui ha avisat els músics? Si no m'enganye, crec que els ha avisat el iaio, que està més que segur que la música ajudarà el seu net a pujar més pront al cel.
presencia como el de cristal. Perquè mira els ropons que portava. I nosaltres, si ensenyem, ensenyem la cuixa. Que segur que ha vingut d'Espullà, aposto, per ensenyar tots els ropajes que té. Si nosaltres veníem d'Espullà, ja...
Bueno, no, no, cachate un pez. Mira, mira, este, mira. Està molt callat els seus músics, eh? Sí. No vos han dit quasi que res? Res. Sol és lo de la papallona. Però Dimixera, ballarem tu quan toca la dolçaina. I si no qui toca, si no qui toca. I les dolçaines, la nata, estan les dolçaines. Pues hasta l'any que ve, mira, torna a dir això del que s'ha quedat com la nòvia de Pines. En la cara ja va i en el monyó. Que vos és que avui se l'han fet estirat. La mala està sent vella. M'estira ahir els pensaments. Jo me la deixo més tot bé. Això ja s'acaba. Sí, eh? Sí, eh? A més que ja és tard, no? Home, és que demà nos alçarem. I encara la missa. La missa? Missa 9 o missa 8? Les 8, les 8. Ah, les 8, les 8. Quina hora és, bonica? Tots i xica. Ara anem al salt, anem a fer la casa. Anem fent l'últim? Fem l'última i se n'anem? Bueno, nosaltres no. Bueno, tot és vora, perquè si mos contraten pa tot. Ah, va, a veure si és de veres. Missa xota de la serra. Vale, avant. Yeah.